Abans de tot, abans que ens recomanis aquest vi, Maria, moltes gràcies per estar sempre amb nosaltres, que sempre ens acompanyes a cada programa i ens portes un vi per maridar cada plat que ens prepara el nostre cuiner. Només faltaria, home. I ara sí, a veure quin és el vi que ens has portat per acompanyar aquest brownie de xocolata. Vale, doncs mira, el que hem tirat pel brownie, tot i que em falta la vainilla, però bueno, ha sigut el gra de Gramona. És un vi que, bueno, és un vi que és el resultat de l'efecte del canvi climàtic, vale? El raïm que porta aquest vi havia d'anar destinat a un altre vi, però amb el canvi climàtic del 2009, que va fer molta calor, el que va fer va ser que va augmentar molt el grau del vi, i llavors el que van fer és que no el podien recollir, però tampoc el podien veramar. Llavors es van trobar amb què fem, o el llancem o l'aprofitem i fem alguna cosa rara. El van aprofitar. Sí, temps que corren, doncs sí, s'ha d'aprofitar. Llavors el que van decidir va ser fer un vi naturalment dolç. És un vi que té, o sigui, quan el van recollir tenia al voltant de 24 graus, vull dir que era bastant potent, i el que van fer va ser deixar-lo fermentar fins que va arribar sobre els 12 i van parar la fermentació en aquest punt. I llavors el que no va deixar o sigui, la resta d'alcohol que no va fermentar es va quedar amb sucre. Per tant, per això diem que és un vi naturalment dolç, perquè naturalment és dolç. Llavors l'he triat perquè està fet de la varietat de raïm Pinot Noir, és una varietat no molt comuna aquí, però que dona uns aromes torrefactes que lliguen molt bé amb el tema del cacau. Llavors, amb lo fresquet que és i amb el punt dolç, creiem que és una bona alternativa per acabar de lligar amb aquest postre. És un vi que, com podeu veure, l'ampolla és... És molt original, no? Sí, és molt original, o sigui, realment és molt original. I com deia el Huito, vull dir, es pot fer servir com a florero després, això. Sí. Però el tema és petita, llavors sobretot no són copes senceres el que es pren d'aquest vi, perquè com diem és dolç, abusar-ne d'ell és una miqueta cansino, no? Llavors el que recomanem és una mitja copa per acompanyar el temps que dura el brownie. I s'ha de prendre fred? Sí, fresquet. O sigui que abans ha d'estar una estoneta a la nevereta. Sí. I no sé, és una proposta diferent i espero que la gent d'aquí... I després ho tastarem. Sí. I recordem també que tota la gent que ens estigui veient, que a través de les xarxes socials, qualsevol dubte que tinguin, poden dirigir-se a Twitter, vosaltres. el que vulguin, nosaltres intentarem respondre amb la mesura que podem als dubtes que puguin tenir i si venen a casa nostra buscant alguna recomanació que fem aquí a Cuina de Prop, tindran un petit descompte. Això també és molt important. Tant, també, molt. Doncs això. Doncs moltes gràcies, Maria Rosàs. Gràcies. Ara que ja hem conegut